El vicepresident primer de la Diputació de Barcelona, Alberto Fernández Díaz, ha conegut aquest matí a Berga com s'aplica el projecte L'Emprenedoria a l'Escola, on participen 6 centres del Berguedà que representen un total de 221 alumnes. La visita s'ha fet a l'Escola Badruna i els alumnes han pogut mostrar quines són les propostes en les que estan treballant per posar-les al mercat a la primavera. No només es dediquen a la fabricació de productes. Abans s'han registrat, han obtingut un NIF, s'ha buscat un president, un cap de compres, un responsable de qualitat i també el nom de la cooperativa. Per Fernández Díaz, l'escola també ha de servir per formar nous emprenedors. Aquesta visita ha demostrat que els petits, que si una cosa els caracteritza és la curiositat, la inquietud, les ganes d'aprendre, doncs en el cas de la cultura emprenedora doncs té el valor afegit de que estem traslladant el valor de la emprenedoria, és a dir, aquells que a la nostra societat creen feina i generaran activitat econòmica en el dia de demà, doncs ho podem treballar en el present, no? És fonamental que els més petits aprenguin a l'escola tot el que la vida podrà donar de si, però el que també és important és que ja de petits aprenguin que a la nostra societat es necessiten emprenedors, persones que en el seu moment arriscaran el seu patrimoni, els seus diners per tirar endavant un projecte, una activitat econòmica que serà important per ells però també per a la nostra societat perquè generarà activitat econòmica, riquesa i feina sobretot. El programa L'Emprenedoria a l'Escola va introduir-se al Berguedà l'any 2010 per la Fundació del Món Rural. El CFI es va sumar a la iniciativa el 2011 i es basa en una metodologia aplicada en una comarca asturiana, on s'han recollit importants fruits al llarg de 2 dècades. La intenció és continuar treballant per difondre la cultura emprenedora entre els alumnes de primària del Berguedà, intentant que aquests adquireixin competències i valors bàsics com el treball en equip, l'expressió oral o la iniciativa en la presa de decisions. Que s'escolleixi de forma conjunta i treballant en equip quin producte volen fer, com el volen fer, que es discuteixi entre ells la possibilitat després de vendre-ho, si el compraran o no el compraran, que es discuteixi també on s'ha de vendre, a quin preu s'ha de vendre, i després què en faran amb els ingressos, amb el superàvit que tindran, amb els guanys. I crec que està molt bé perquè diuen, bueno, doncs farem un berenar o farem un dinar, però també una part el dedicarem a una ONG o a temes socials. Per tant, és important que tots aquests... Tot això, en definitiva, és que vagin adquirint valors que al llarg de la vida s'han d'anar incrementant i han de quedar com un bon pòsit. A la visita a l'escola s'han sumat, entre d'altres, l'alcalde de Berga, Juli Gendrau, el vicepresident primer de la Diputació, Ferran Civil, el regidor del Partit Popular, Joan Antoni López Noguera, i el gerent del CFI, Eduard Barcots.